Què? Ja us heu cansat i heu tirat la partida, no? Ja fa... No. Vinga, va, vaig a treure'm el rabo, va. Vaig a treure'm el rabo i pesiro, va. We've seen how strange things can get at night. Well, things are about to get a whole lot stranger. Pesiro, compra'm una arma. Compra'm una Mac. O una MP7, va, compra'm una MP7, Pesiro, sisplau. Si no tinc res. Vale, pues... Vale. Gràcies, Gràcies, company d'equip. Gràcies, Gràcies aquí. La pica. Que pica. Calla la puta boca si no vols que te raja el coll. Don't stop! Suka, bliat! Suka, bliat! Suka, bliat! Vaig a fer un eix per vosaltres. Vaig a fer un eix per vosaltres, xavals, perquè me calleu bé. Posa'm la bomba que la planto. Vaig a fer un eix, vale? Per vosaltres, tio, perquè em calleu bé. És un normal. Tío, pues pásame la bomba, tío, que estic dient. Que vaya bé. Planta, por favor. Te'n mires, la part de baix. Don't click. Sí, ai. Vaig a fer un eix per vosaltres, tios, perquè em calleu bé. Perquè em calleu molt bé. Sí, però no va perdre. Antipasti, vitello tonato, caprese, cono di calamari, flan di ciuccine, primi piatti, trophy speck, e telagio, e spaghetti bangale. Espagueti Bangale! Por si, ¿sabes? Es que no sabía nada, tío. Estaba... El Pesiro estava? El Pesiro estava? Ah, sí. Yo estaba ya, se estaba tirando en un teléfono. Ojo, el fuma que d'aquí és. Està aquí, menos mal. Que te fa el guarro igual que yo. Sí, a ver. Pues casi le sorbea, que no lo había visto. Menos mal que tengo el wall hack, tío, por si no. Ya ves, activa ¿Qué el mes. tens? ¿Qué acabas de admetre que tens? I did... Espera, que ho torno, que ho gravo, torno a dir, què acabes de dir? que tinc wall hacks. Ja està. Corre, ves, No, corre, ves. M'agrada molt... Tío. M'agrada moltes... Ha sigut tota la sort. Tu no has disparat fent el senyor. Que... Has d'actuar més ràpid. Reflejos. Encara que hagués anat més ràpid, és que és quan Vale. Quan arriba. Me encanta la musiquilla, tío. Sí, mira. És que es canta jo. Canta? Maluma 2013. Pesiru. Joder, Pesiru. Perdona. Pesrona. Alex, esta bomba, cuidado. Podemos. No sé, tío. ¿Por qué Es quieres que- que vaya al final, tío? O sea, que no veis la bomba que está aquí. ¿Qué pensarme el puto gas, tío? Que bon taburet que soc. Qué capullo, tío. Perradere. Tens la bomba, Alex. Corre. Sí. Hola. Pues vine... Corre, vine. vesten. ¿Por qué de Uli está allí, tío? Me cago en la puta. Vale, Però planta. pues aneu a plantar. Un botellero. Està pirat, igual està donant una volta. Vale, anem a l'Alex i jo cap allí. Sí, això, ves disparant perquè no puc creuar jo. Joder. Oh! Fuck! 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 Vaya, dos pargueres. No ho crec. Tío, no me podia moure, tío. Però, tio... Un tanto tenia el...